Bueno, estem aquí a Cala Montjoi i veiem aquí l'aigua, no? Fa milions d'anys, no? Va néixer la vida gràcies a que n'hi haiga. Llavors, clar, tot el que és natural és el que l'home no participa. Si l'home no participa, ja no és natural. És una paraula que a vegades no ens agrada dir, però és artificial. ¿Vale? Perquè al final qui estudia tot això és la biologia. I per la biologia, natural és el que crea la natura. És un exemple perfecte, no? A veure, en Vilallonga, no? És natural perquè surt de la natura. Vilallonga és una aigua doblement natural perquè, per un costat, no? Podríem dir que és l'aigua, no? Com l'entenem, sense gas, però clar, Vilallonga té gas. I és un gas natural. Llavors, la màgia, no? Que n'hi ha molt poques aigües que pots veure en el món que puguin ser naturals.